Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència als mitjans de comunicació. En primer lloc, si em permeteu, sí que m'agradaria encetar aquesta roda de premsa abans d'entrar en el tema en qüestió per al qual se vos ha convocat, fent ressò i donar suport als esportistes i atletes vinarossencs que han participat en tornejos, campionats del món i campionats d'Europa durant aquests dies de Setmana Santa, i destacar els bons resultats obtinguts per tots ells. Destaquem a Guillem Segura, triatleta, que ha disputat per primera vegada la Copa del Món de Triatló, que s'ha disputat en Evin, en França. Independentment del resultat, una experiència inolvidable que et farà créixer com a persona i com a atleta. Competir al costat dels millors del món sempre és un aprenentatge, per tant, la més sincera enhorabona a Guillem Segura per la participació en el Campionat del Món de Triatló. També s'ha disputat a la localitat de Alacantina d'Alfàs del Pi el Campionat d'Europa de Força de Resistència, aconseguit èxits esportius també atletes d'aquí Vinaròs, com Manel Miralles López, que ha sigut campió d'Europa en categoria màster i campió absolut en 60 quilos a la barra, Nel Miralles Palomino, campió d'Europa subjúnior en menys de 50 pes corporal i campió absolut subjúnior en 20 quilos a la barra, Edgar Jaidermis Granja Martín, campió d'Europa subjúnior en menys de 70 quilos de pes corporal en 60 quilos en barra, Vidal Valero Di Lorenzo, campió d'Europa en menys de 110 pes corporal Masters 2 en 100 quilos barra, i Sebastián Fabregachi, un campió d'Europa en menys de 70 quilos corporal, 60 quilos de barra. És a dir, 4 ors, una plata i una setena classificació per a Héctor Fabregat. Moltes felicitats a tots aquests atletes vinarossencs i esportistes pels seus èxits i que han deixat el pavelló vinarossenc d'esportistes en el més alt. Moltes gràcies. Bé, ara entrem en el que és la convocatòria de la roda de premsa, que no és altra que posar en coneixement de la ciutadania que encetem la campanya d'esport 2024, campanya d'esport per a tots, i que organitza l'Ajuntament de Vinaròs conjuntament amb el Consell Municipal d'Esports. I la prova més important que anem a fer ara el dia 14 és la marxa saludable popular de Vinaròs el dia 14 d'abril. Però abans d'aquesta prova, com ja vam informar en les dues anteriors rodes de premsa, posem ja en coneixement de la ciutadania que el proper dimecres 10 d'abril, crec que és dimecres 10 d'abril, tindrà lloc els primers jocs castellonencs o juegos castellonenses per a adultos mayores. Diem primer perquè aquí a Vinaròs és la primera vegada que es duran a terme, però és la sisena edició que es fa ja en tota la província. És una prova dintre d'un circuit provincial amb classificació per a una fase final que es disputa sempre en Castelló. Cada dia són més els pobles de la província que s'estan adherint a aquest programa, a aquesta convocatòria. Ara fa poquet s'ha fet en Torreblanca, en Valldoxó, el mes passat, etcètera, etcètera. Aquesta iniciativa l'emmarquem dintre d'un nou programa que nosaltres estem treballant per a fomentar l'envelliment actiu i la pràctica d'esport per a la millora de la salut, sobretot en persones majors de 60 anys. Com he dit, és la sisena edició. Per al nou equip de govern, la millora de la qualitat de vida de les persones majors és una prioritat, per tant, creiem que és una bona iniciativa el començar a participar en aquests jocs castellonencs per a adults majors. La data de la prova, com he dit, serà el dia 10 d'abril en l'embelat de l'Atlàntic i on es podran fer diferents activitats. Pentatlón, petanca, balls de saló, jocs de raqueta, activitats tradicionals, guinyot, tir al pot, dominó, cant, etc. No? En tot cas, si algú està interessat en participar, majors de 60 anys, es poden dirigir al Consell Municipal d'Esports. Els tècnics els faran ressò de com han de participar. Ja han posat en contacte amb totes les persones que participen dins del Consell en l'EPA, majors de 60 anys, i en el Club de Vida, que també ja s'han fet
unes 60 inscripcions al voltant per a participar en aquests jocs. Esperem que la ciutadania respongui i vulgui participar en aquests primers Juegos Castellonenses per a adults majors. Quatre dies més tard, com he dit abans, el diumenge 14 d'abril, podrem gaudir d'una festa esportiva local amb l'organització de lo que és la Marxa Saludable Popular 2024 i les activitats esportives que es duran al voltant de la zona del envelat de l'Atlàntic, la zona de Birles i Petanca i les pistes poliesportives del Col·legi Públic Sant Sebastià. Aquest any hem dissenyat la prova buscant la màxima participació, com ja sabeu, hi havia assabentat en anteriors rodes de premsa, havia baixat bastant la participació en els darrers anys. Intentem, i és l'objectiu, de recuperar la participació i, per tant, hem dissenyat no solament la marxa saludable, sinó que al voltant d'aquesta marxa saludable es puguen realitzar al llarg de tot el matí una sèrie d'activitats de pràctica esportiva que serà, el tècnic no us explicarà a continuació, perquè malauradament per problemes de salut no ha pogut estar en aquesta roda de premsa, però ja he dit, ja he avançat quines són les activitats que es faran, però en tot cas també es poden adreçar al Consell Municipal d'Esports, que es donaran molta més informació. Només ens queda per animar a la gent a participar en la nostra festa més esportiva, ja sigui amb la participació en la marxa saludable o bé en les altres activitats que es faran al voltant d'aquesta marxa saludable o bé participant en totes dues. La novetat de la marxa saludable és l'horari, perquè sempre s'havia encetat a les 10 del matí, l'hem avançat a les 9 i mitja perquè així ens ho han sol·licitat molts dels participants de curses anteriors i el canvi està justificat perquè ja s'ha canviat l'hora, també perquè no apreté tant el sol i per tant poguéssim gaudir d'un millor temps per a poder fer la marxa saludable. Les inscripcions són en preu de 5 euros. En quant al lloc, hi ha una novetat, que per qüestions tècniques hem hagut de canviar la web de les inscripcions. Es farà en línia, com s'ha fet anteriorment, però a través de Giglon. Giglon.com és la web per la qual se faran les inscripcions del 13 de març al 9 d'abril fins les 23:59 hores del 13 de març al 9 d'abril. També es podran fer presencialment, físicament, el dijous 4 d'abril de 19 hores a 20:30 hores a l'Ajuntament de Vinaròs. El pagament, com sabeu, sempre és amb tarja, mai en diners, i serà el dia 4 presencialment de 19 a 20:30 hores. Recordem a tothom que s'ha d'escriure en línia i es manté la inscripció, com he dit, presencial per a aquells que no puguen o no tinguin la possibilitat d'utilitzar la web. La recollida de la samarreta, obsequi d'esta marxa saludable, es farà a l'Ajuntament de Vinaròs el divendres 12 d'abril de 17 a 20:30 hores i el dissabte 13 d'abril de 10 del matí a les 13:30 hores del migdia. Com ja he dit, en aquest dia festiu, esportiu, la festa esportiva continua. Volem que, a més que la marxa saludable sigui una festa esportiva de tota la localitat i hem iniciat aquesta iniciativa de dissenyar activitats esportives en col·laboració amb les entitats esportives del nostre municipi. L'horari serà de 10 a 13 hores, les edats és per a totes, el preu és gratuït. L'envelat de l'Atlàntic, com ja he dit, el circuit vial, la pista del Sant Sebastià i la pista posterior del pavelló poliesportiu, així com la zona de petanca, de Birles. Les activitats molt variades, des del bàsquet, futbol, petanca, birles, ciclisme, multiesport, jocs, etc. No? Per a tots, com ja he dit, i qui no vulgui participar en la, qui no vulgui participar en la prova pot passar un matí fent activitats en la prova, me refereixo a la marxa saludable, no tal com a prova, sinó com a marxa, com a activitat física. Pot passar tot el matí fent aquestes activitats que hem dit al voltant d'aquests indrets que hem citat anteriorment. Qui vulgui participar en la prova i després seguir en les activitats, s'haurà d'adreçar a la carpa
del Consell Municipal d'Esports situada en la Carpa de l'Atlàntic. Per a inscriure's a les activitats és obligatori inscriure's pel tema de l'assegurança i després rebrà un planol amb totes les activitats i on estiguin situades cada una d'elles. En quant al recorregut de la marxa saludable, s'han fet una modificació, s'han posat dos recorreguts, encara que sigui el mateix, és un recorregut, disculpeu, encara que sigui el mateix recorregut, són 5 quilòmetres i 10 quilòmetres, qui vulgui fer els 10 quilòmetres podrà fer tot el recorregut i qui només estigui en condicions de fer-ne 5 o només vulgui fer-ne 5 podrà fer 5 quilòmetres de recorregut en la marxa saludable. La sortida és de, i l'arribada serà des del mateix lloc, l'envelat de la Carpa de l'Atlàntic, i bueno, ja hem dit que tindran un disseny nou bicolor de la camiseta. En quant a la normativa que s'ha de tindre en compte al voltant d'aquesta marxa saludable, és que tothom ha de sortir de la zona de sortida. No es val això d'afegir-se a mitjan recorregut, respectar sempre el recorregut, portar botella d'aigua, sabeu que no es dona aigua i per tant s'ha de portar botelleta d'aigua. Les inscripcions ja hem dit que són totes en línia i la recollida als màxims llocs possibles de lliurament per evitar que hi haguin cues. No? En esta marxa saludable i en este dia d'activitats esportives i de vida saludable ens acompanyen com a patrocinadors d'aquesta campanya de l'esport per a tots 2024 el Grupo Gilcomes, a qui agraïm des d'aquí la seva col·laboració, i a Tracto Garden STHL, que també és patrocinador d'aquesta campanya d'esports. Agraïments a aquestes entitats que fan possible que això sigui més fàcil. Tota la informació la tenen vostès al seu abast al web del Consell Municipal d'Esports. Teniu tota la informació de cadascuna de les activitats i el calendari de tots els esdeveniments esportius de 2024, tant del Consell Municipal d'Esports com de totes les entitats esportives locals que participen en aquestes activitats. Recordo, el dia 10 d'abril, primers Juegos Castellonenses per a adultos mayores, en velat de l'Atlàntic, 9:30 hores, nova proposta d'acte esportiu enfocat a les persones majors de 60 anys, on podran gaudir d'una jornada multiesportiva en el pavelló poliesportiu, realitzant tot tipus d'activitats, com ja hem dit, pentatlón, petanca, balls de saló, jocs de raqueta, activitats tradicionals, guinyot, tir al pal, dominó, cant, etc. Les persones que s'han inscrit participaran durant tot el matí en proves esportives i també podran gaudir d'un esmorzar. Es tracta d'una prova a nivell provincial, municipal, però a nivell provincial, que s'inclou dins d'un circuit provincial, com ja hem dit, en diverses localitats, amb una fase final a Castelló. Per tant, si hi ha alguna pregunta, fins aquí, les activitats. La marxa senderista és marxa, però també es pot fer corrent, no? Suposo que hi ha gent que l'ha de fer corrent. No, la marxa és per caminar, val? Perquè, a veure, si algú vol córrer, pot córrer, però hem substituït el que era el marató popular perquè la majoria de gent camina, no? Sí que és de veres que hi ha una caminada també més endavant, però aquesta caminada té un altre recorregut i, per tant, volem donar-li un caire més d'esport saludable, de salut, que no de competició. Per tant, qui vulgui córrer pot córrer, per supost, qui vulgui tindre l'oportunitat de fer una cursa corrents de 10 quilòmetres i mesurar-se el temps, pues ho podrà fer, no hi ha cap problema, però la idea és canviar lo de marató per marxa saludable, perquè veiem que molta gent sortia de marató però es dedicava a caminar, no?